Però si no, se començaran a liar altra vegada. I ja es van liant, de mica en mica. Recordem que els números es tenen que fer passant per la fila. No vagin directament a la taula, que tenen que fer fila. Vagin fila i tal com vagin arribant a la taula se'ls anirà prenent nom i se'ls donarà el tíquet. Recordem que els tíquets que donen tenen dues parts. Una part se posarà dintre d'una guardiola, per dir-ho així, per després fer el sorteig, i l'altra és el resguard per al nen que té les... I ara, si el vent acompanya una miqueta més, mirarà a veure si poden fer volar aquest pop, que de moment només aixeca el cap de terra, tot i que l'aixeca 4 o 5 metres, encara li falta molt, una miqueta més d'aire. Les negres són tipus Rokaku. La més alta de totes, en aquest moment, estan a punt d'arribar a 500 metres de fil, que calculem que seran uns 400 metres d'alçada, més o menys. I aquest pop, a veure si aconsegueix enllairar-se, si el vent ajuda una miqueta.
I aquest pop, si aconsegueixen aixecar-lo, medeix 25 metres. A veure si fa una miqueta més de vent, ja comença a ensenyar les seves potes. A veure si s'aconsegueix inflar una miqueta més i el fan volar. Ja dic, medeix 25 metres. I en Francesc és el que està intentant fer aquest punt. Amb l'ajuda de tots els personatges de Barcelona Estel Club. I podem veure una pila d'estels. Agafa l'any passat i està enganxant el passat. Es torna a caure. Ara, mira. Aquell s'ha mirat l'aire. Corre! Una miqueta més d'aire, va. I ja podem veure com aquest pop de 25 metres de llargada està començant ja a aixecar-se i ensenyant-nos les seves potes. Arribarà al planeta, sí, arribarà al planeta Mart. Ja s'està aixecant. A veure si arriba amunt perquè pugui veure tothom. I recordem que tots els nens i nenes que estan a la zona on es fa volar els estels, que surtin d'aquesta zona que es pot guiar amb el pop, per exemple. Aquests estels que hi ha aquí petitons, igual que aquella Rocaco que hi ha a dalt de tot, té en aquests moments 500 metres de fils donats. Ja baixa, ja. Per tant, agrairíem que surtin d'aquesta zona on hi ha els estels de Barcelona Estel Clubs que es poden guiar. I recordem que ja s'han donat pràcticament tots. Estem ja amb els 3 últims estels. No, perdó, l'últim estel. Estem amb l'últim. Quants en queden? Un estel. Ja només queda un. Ja ho saben, l'any que ve, a partir de les 10, ja poden tornar a venir aquí a recollir el seu estel. Que pop, em sembla que té... Ja baixa. Aquest nen allà. Aquest nen s'ha menjat el pop i veuràs. Que